les voltes que dona la vida. No sé si m'hi perdré algun dia. Tot sol respiro i a poc, dia per dia, rebutjo la monotonia. Però on soc? I si no trobo un lloc que és com és que fos, poso una manera tranquil, però tampoc molt. I tot capgirat el que em sobrecau, decideixo fer-ho així, ja que soc molt feliç. Jo sóc el cim, jo vull viure i riure com ho he fet fins ara. I en un tres i no res, la vida ens persegueix, la vida se'ns escapa. Jo vull viure i riure com ho he fet fins ara. Si el món està del revés, torno amb el circ i així el temps no m'avança.